fos el foc d'una caldera. Tamino, horroritzat, va córrer per salvar la vida, però va caure a terra i es va desmaiar. Just en aquest moment, 3 fades magníficament vestides van aparèixer. I abans que el drac truqués de nou, van donar limons màgicament. Les 3 fades es van acostar a Tamino per comprovar que no estava mort. I tot seguit van anar corrent a avisar a la seva reina, la poderosa reina de la nit.